Seguim amb aquest format d'entrevistes prèvies a les eleccions municipals. Qui ens acompanya ara és l'alcaldable per Esquerra, Àlex Van Boven. Benvingut a aquest seguit d'entrevistes de l'LTN. Bon dia. És la seva primera candidatura com a alcaldable. Sí. Ho tenia clar que s'hi volia presentar. Com ha estat aquest procés previ? Bueno, pues com moltes coses bones a la vida, per casualitat. Jo vaig tornar de l'Àfrica després d'estar 12 anys. Quan vaig venir aquí, la meva idea era fer una vida tranquil·la, una vida normal. Ja havia passat suficients aventures. I va ser la cavalgada de fa 2 anys que vaig trobar amb l'Edgar, el marit de la Marta Martorell, i em van comentar de ser comissionat d'esports. Estàvem governant en minoria, teníem la regidora a punt de donar llum i em va anar a veure si els podia donar un cop de mà. M'hi vaig posar sense cap problema, ja em vas avisar que és comissionat, que sense cobrar, que és per ajudar, dic, cap problema. Els meus principis sempre han sigut seguint la línia d'Esquerra Republicana i com a amics m'hi vaig posar amb molt de gust. Van passar els mesos, els va agradar el meu tarannà i com feia les coses i em van proposar fer-me militant per al dia de demà en unes eleccions futures a veure com anava. Llavors, al passar l'estiu, vaig rebre la trucada de la Marta dient que per qüestions bàsicament personals i de desgast, per una legislatura que ha sigut molt dura, políticament, però sempre quan és dur políticament afecta a les persones, a les famílies, als fills, va decidir fer un pas al costat i em va comentar que em veien com el millor candidat que tenien. Per mi va ser una sorpresa, no m'ho esperava. Vaig acceptar de seguida per una qüestió d'amistat. Sabia que la Marta necessitava fer aquest pas al costat. Sabia que la Marta, per responsabilitat, volia deixar almenys una proposta de continuïtat, no deixar penjat el grup, i per aquest motiu vaig dir que sí. L'assemblea hi va estar d'acord, l'executiu va estar d'acord i a poc a poc m'he anat posant en el paper i realment ara m'hi sento bastant còmode amb el tema. Ara ho comentava, és una posició, la d'alcalde, que té un desgast personal. Segurament fins que un no acaba entrant o com a alcalde o acaba entrant com a cap de llista, a vegades no s'acaba de valorar tota la feina que implica i suposa. Sí, realment el tema polític, per desgràcia i molts cops encertadament, la gent té un mal concepte de la política en general i dels polítics, però la veritat, quan t'hi poses, et trobes gent realment compromesa amb la societat, compromesa en intentar canviar coses, en millorar, i sobretot és molta feina. És una feina que si no hi estàs a dintre no et pot fer la idea del que significa. El que passa que l'estic fent a gust i em sento molt còmode amb l'equip que tenim, amb el partit on estic, i llavors tot està sent més fàcil del que podria esperar entrant en una cosa que no havia fet mai fins ara. I a més venim d'un mandat molt complex. El mandat ha sigut complicat, sí. I suposo que si fas la mateixa pregunta a tothom, que suposo que la faràs, tindràs respostes tant com gent te la contesti. Perquè ha sigut molt complicat, ha sigut molt sensible, molt sentit, i cadascú et dirà la seva opinió. Com que tots els altres en som protagonistes del mandat, tindran un altre punt de vista que el meu, que tot i ser protagonista per ser part d'una part, no hi he estat personalment o no he tingut responsabilitat personalment, i llavors el meu resum va en 2 direccions. Objectivament ha sigut molt dur perquè només entrar ens trobem amb el Glòria i sobretot amb la pandèmia. La pandèmia és una cosa que sembla que en l'imaginari popular ja se'ns hagi mig oblidat a tots, però quan va venir de sobte, va ser a nivell mundial, global,
no havia passat abans, no teníem experiència, no havia protocols d'actuació, cada dia era una cosa diferent i qualsevol que hagi estat gestionant qualsevol cosa en aquella època sap lo difícil que va ser. Si parlem d'un consistori, encara molt més, perquè no només t'has d'adequar a totes les normatives i totes les urgències i tots els nous procediments, tant sanitaris com de manera de treballar, sinó que has de mantenir tota una maquinària de l'Ajuntament perquè les coses segueixin funcionant i quan la gent està o confinada o teletreballant, tothom amb moltíssims problemes personals, de salut, amb urgències, que si hi ha ambulàncies, va ser molt difícil. Va ser molt difícil, però alhora, recordo que a la reunió prèvia tu comentaves el tema de la pandèmia i que no s'havia pogut fer res. En pandèmia nosaltres estem molt orgullosos de, tot i haver afrontat el tema sanitari, mai es va deixar de treballar. Amb el temps que vam estar al govern vam poder projectar, pressupostar i dissenyar fins i tot fins a 21 projectes, dels quals el dia de la moció n'havíem executat 14. En aquest últim any s'han acabat de fer 2 o 3, més els altres que han deixat passar, però estem molt orgullosos de la quantitat de feina que vam fer, tot i les condicions. Objectivament, això és així. Subjectivament, la meva opinió, mira, ara fa 2 dies sentia l'Ada Colau dient que, parlant de la pandèmia, que a Barcelona es van trobar que tots els partits van fer pinya, van fer costat a l'alcaldessa en els moments més durs per tirar endavant aquesta situació. Quan parlem amb els alcaldes i alcaldables d'altres pobles del Maresme, tothom ens comenta el mateix, els alcaldes d'Esquerra diuen que l'oposició va estar al costat d'ells, els candidats d'Esquerra que estaven en l'oposició van fer costat al govern i aquí a Tiana ens vam trobar el cas contrari, que vam tenir una oposició totalment en contra, totalment oposada, posant pals a les rodes en totes les coses que estaven fent en unes circumstàncies tan especials. Amb quin regust acaben aquest mandat que, com bé comenta, no l'han pogut executar amb els 4 anys? Bueno, quan es fa tanta feina t'agrada veure-la acabada. Llavors el regust de no haver pogut acabar totes les coses que tenien projectades, tots els projectes que tenien engegats, doncs sempre és una pena, però alhora ens dona molta més energia per continuar i seguir acabant el projecte que vam començar el 2019. Dins la llista electoral que vostès presentaven el 24 de març hi ha 2 noms, la Camil i Jaume Franco, que ara no apareixen en les llistes finals. A què es deu aquest canvi? Bueno, ha sigut un canvi només per una diferència de criteris a l'hora d'encarar la campanya. Volíem fer una campanya que en principi sí, compràvem la idea d'innovadora, disruptiva, trencadora, però va acabar sent un concepte que per mi personalment era com molt agressiu i molt centrat en intentar despullar les mancances dels que estan governant ara. I jo era de l'opinió que havíem de parlar de lo nostre, havíem de parlar en positiu, deixar els altres, sobretot deixar de banda la crispació política, que ja no només és que sigui amb el meu caràcter, que jo no he vingut aquí a fer política barallant-me amb ningú, no tinc cap interès de barallar-me amb ningú per tal de governar, però sobretot aquests dies de precampanya i aquests dies que et comences a moure pel carrer i parlant amb la gent, et dones compte que la gent de Tiana, el poble de Tiana està cansat de tanta polèmica. De fet, quan parles amb la gent, encara que no sigui del teu partit, el que està desitjant és que els partits ens posem d'acord, que agafem consensos, que tirem endavant, que mirem pel poble i que deixem estar tanta polèmica i tanta crispació. Ara que ja hem començat i estem en plena campanya, com descriuria el que suposen aquests últims 12-15 dies d'una feina que, evidentment, no es fa només en aquests dies, sinó que ve de mesos enrere? Bueno, es fa molta feina, Es
fa molta feina, però paradoxalment avui comença la campanya i veig la cosa molt tranquil·la. Vale? S'ha hagut de fer molta feina fins ara perquè fer les llistes és una cosa que costa. Avui dia costa molt, no només a nosaltres, entenc, i per lo que hem parlat amb tots els partits polítics, la gent està bastant desmotivada, bastant desmobilitzada. Llavors, trobar gent que s'hi vulgui implicar, que surti la seva cara, per dir-ho d'alguna manera, amb unes llistes, sobretot venint amb un ambient polític tan crispat, ha sigut, suposo, difícil per tothom. Ja no tenint en compte un parell de baixes d'última hora que has de canviar i això, que també, vulguis o no, també és una feina i un mal de cap. Tota la paperassa que has de reunir, planificar tota la campanya, tot el programa, tot això és molta feina. Anar veient a gent, amunt i avall, tot això és molta feina. Avui comencen les eleccions i la campanya electoral i em dóna la sensació que tot l'ambient està molt tranquil. Nosaltres anem a fer la nostra feina, farem els nostres actes, seguirem fent carrers, seguirem parlant amb la gent, explicant el nostre projecte, però ho veig molt tranquil. Creu els dits, però em dóna la sensació que tindrem una campanya tranquil·la, que espero que tots els partits es dediquin a fer el que se suposa que fer, que és parlar del seu programa, de parlar en positiu, i després vindran les eleccions, que com sempre és un meló que fins que no l'obrim no sabrem de quin color és. L'habitatge sempre és una qüestió important, a tot arreu, també a Tiana. Ara mateix l'habitatge és accessible al poble? No, aquí l'habitatge, sobretot pels preus, està molt tensionat. D'habitatge podem dir que hi ha molta gent, els que hi vivim i els que hi venen a viure de nous. Tenim la sort de viure a Tiana, però l'habitatge és un drama a Tiana avui dia, sobretot per la gent que creix a Tiana, pel jovent que està visquent a Tiana i està creixent a Tiana, i el dia de demà, a l'hora d'independitzar-se, fer-ho a Tiana és pràcticament impossible. Si comencem a mirar les generacions, potser la meva generació, jo ara en tinc 48, encara som una generació que de tots els amics, tots els que havíem anat a l'escola, n'hi ha molts que encara estem aquí, però ja vas a la generació següent, el percentatge baixa molt i a partir de llavors realment és molt difícil trobar un grup d'amics de 10 o 15 o 20 amics que un o dos hagin tingut la possibilitat o la sort de quedar-se a Tiana. I això és un drama. Això és un drama personal perquè quan te n'has d'anar del poble, quan t'has de desplaçar per motius econòmics, no per raons personals, per una decisió personal, sinó per una obligació del lloc on has crescut, on tens les amistats, on has fet la teva vida social, és un drama personal i és un drama pel poble, perquè quan busquem que tinguem un poble cohesionat, un poble viu, un poble actiu, això es basa i es fundamenta amb la gent que ha crescut aquí, amb la gent que ha anat a l'escola aquí, amb la gent que ha anat a les associacions aquí, amb la gent que ha practicat esport aquí. Jo ara mateix encara jugo al Tiana i tinc, amb els veteranos, clar, però tinc companys que igual, que ja han jugat tota la vida, tinc companys que els seus fills juguen encara, tinc companys que els seus pares ja hi jugaven al Tiana. Llavors, quan tu creixes en el poble, les relacions que fas, les relacions de comunitat són molt fortes, i quan trobem que hi ha un gran percentatge de jovent que no s'hi pot quedar per motius econòmics, és realment un drama. Un drama que té difícil solució, però que Esquerra Republicana tenim tota la intenció de pal·liar-ho al màxim possible i buscar totes les bosses de terreny possibles per fer vivenda de lloguer social a poder ser. Ara comentava, des d'una entitat municipal no es té la plena potestat en matèria d'habitatge per poder-ho arreglar tot, i sí que s'hi poden incidir en alguns casos. Ara parlava d'aquest lloguer social com una de les possibles solucions des del qual l'Esquerra Republicana Tiana vol incidir per justament això, perquè els joves no hagin de marxar del poble. Sí, clar, un cop tenim per una part els serveis socials, les ajudes socials, són unes ajudes directes a una persona perquè vagi al mercat a agafar un lloguer,
i que tingui una ajuda, però això té un cost econòmic. Actualment l'Ajuntament de Tiana no és un ajuntament que vagi amb molta alegria econòmica, de fet és el contrari, és un dels reptes que tenim, és la gestió econòmica, perquè els canvis produïts per la llei de plusvalua, les bonificacions que es fan a l'IBI, l'aturada, perquè ja hem arribat pràcticament al límit de la construcció amb els ingressos per obres i això s'han reduït molt. Tiana no té indústria, Tiana no té grans comerços, llavors estem patint molt d'ingressos, ens hem de mirar molt bé el tema de despeses perquè no s'arriba a tot. I tot i la intenció de reforçar els serveis socials, perquè tenim una vessant social com a partit polític molt marcada, però és difícil. Nosaltres estem pensant també en seguir construint vivenda en règim de lloguer social. És difícil perquè no hi ha terrenys, però amb voluntat, amb imaginació i molt de treball estic segur que podrem aconseguir-ho, no només per la pròxima legislatura, però intentarem fer un pla pels pròxims anys. Tiana també ha estat pionera en qüestions de medi ambient, de reciclatge. Actualment, com la veu, aquesta llista? Perdona. Les dades et diuen que som líders amb el reciclatge, amb el porta a porta. Això no vol dir que quedi encara moltíssima feina a fer, perquè quan parlem de reciclatge, quan parlem d'economia circular, estem parlant de que no només és posar les nostres escombraries a la porta, que ho fem majoritàriament, hem d'intentar créixer aquest percentatge, estem en el 80 i pico %, l'ideal i l'objectiu seria el 100%, però, per exemple, te'n vas a la deixalleria i és impressionant, o jo sobretot, o quan vaig amb la meva dona, que venim de l'Àfrica, les coses que encara tirem. No és les coses que deixem a la porta, però les coses que arribem a deixar a la deixalleria, que segueixen tenint una vida útil i li hem de donar una mica la volta a tot això abans de tirar-ho, quina manera fem per tornar-li a donar una vida o una volta a tota aquesta quantitat ingent de residus que produïm. Com se li pot donar aquesta volta? Quina proposta tenen per poder aprofitar al màxim tots els residus que encara tenen una vida útil? Hi ha moltes iniciatives. Una va una mica encaminada a el que s'ha començat a fer, encara que no veiem clar la iniciativa, que és aquesta biblioteca de les coses. Hi ha conceptes més bàsics, com és el bescanvi o el trueque, que es diu en castellà, una persona que té una cosa, una torradora, una màquina de cafè que se la va canviar perquè se la vol canviar, però la màquina està perfecta. Potser hi ha una altra persona que la podria fer servir o la podria canviar per un moble que tu et va bé a casa en canvi d'anar tirant coses, anar intercanviant coses. Després estem parlant de conceptes com la solidaritat. Estem realment tirant coses que en altres països encara són no útils, sinó que tenen un valor. Llavors hem de donar-li sortida a tota aquesta quantitat ingent de residus que es continuem generant. Parlem ara en matèria de seguretat. Com veu el poble en aquest aspecte? La seguretat és un tema molt delicat i és molt delicat sobretot per la gent que ha patit problemes de seguretat, però si en som conscients o si intentem acotar el problema, la seguretat en Tiana generalment està bé. Nosaltres no patim robatoris a comerços, és una cosa que no se'ns dona, atracaments i aquestes coses, o a les persones de dia o problemes de seguretat en quant a la integritat física de la gent. No els tenim. Els problemes de seguretat que tenim estan bàsicament concentrats en els robatoris a domicilis, que per sort la gran majoria són robatoris silenciosos, que hi ha una pèrdua personal de valor material, però no acostumem a patir o tenir en risc el físic de les persones. S'ha de millorar, és molt difícil millorar-ho, és molt difícil millorar-ho
pels ajuntaments, perquè en general la relació i la coordinació i l'adequació de les policies locals és molt difícil portar per ajuntament. Aquí, encara que tenim una plantilla bastant minvada, encara podem dir que portem les coses bé. Hi ha altres pobles que tota la plantilla de la policia local està ocupada per l'extrema dreta. Hi ha llocs com a Mataró que el 30 o 40% de la plantilla de la policia local està de baixa. Estem parlant de 70 o 80 agents que no hi són. La coordinació de la policia local és realment difícil. Per això una de les propostes que portem, que segur que no és a curt termini, però que podria donar un impuls al tema de la seguretat, és proposar el que s'ha començat a fer, la Generalitat ha començat a fer comissaries mixtes de policia local i Mossos d'Esquadra. Per això ja hem comentat amb la nostra companya, la nostra alcaldable de Montgat, i també ho portaran al seu programa, i espero que això ho puguem treballar amb els altres partits per intentar tenir una policia més reforçada, amb més agents i amb millor coordinació que puguem tenir capacitat els polítics des d'un ajuntament. Parlàvem abans d'habitatge i parlàvem dels joves. A més d'un habitatge, què necessiten els joves a Tiana? Què es pot fer perquè tingui també una major vida social integrada també a Tiana? Nosaltres l'aposta clara que vam fer el curs passat va ser acabar l'institut. Ho teníem claríssim, aquest institut s'havia d'acabar per poder allargar la vida lectiva dins el poble, que la gent, els joves no s'haguessin d'anar a estudiar fora, que mantinguéssim fins a l'edat d'anar a la universitat, poguessin estar a l'escola. Els joves tenen mancances d'oci, tenen una reclamació històrica que és el casal de joves, que nosaltres realment ho portem en el programa i tenim tota la intenció de consensuar amb ells un lloc adequat i amb règim d'autogestió i que tinguin un lloc d'esbarjo on poder fer les seves activitats, que sigui un casal de joves de referència. A part d'això, Tiana, en quant a oci, jo que he viscut tota la vida, aquí hem tingut un oci normalment que es podia allargar amb els locals del poble fins a la 1:30, a les 2 del matí, quan tancaven, i després el que volia allargar anàvem a Badalona. El que hem de fer pels joves és donar, sobretot, molta més i millorar en tot el possible l'oferta esportiva. L'esport és molt important per nosaltres, com a element de salut, però com a element educador, com a element de transmetre valors, com a element de cohesió social, com a element d'esbarjo. És una cosa que volem incentivar, que hi ha moltíssim jovent que ja està vinculat a l'esport, però encara el volem incentivar més, que s'incentivi també els joves a participar en el que és la cultura de Tiana. Tenim moltíssims artistes, moltíssimes associacions culturals i volem incentivar que els joves s'involucrin i participin en totes aquestes activitats. Ara que parlava també de cultura, a nivell cultural, què necessita Tiana ara mateix? A nivell cultural, Tiana històricament ha sigut molt ric. La cultura, per desgràcia, s'ha polititzat pel nostre gust massa. La cultura és un tema universal, un tema que ha de ser per tothom i que mai s'hauria de polititzar. Quan parlem de cultura, el tema és complex, perquè estem parlant des de la creació artística, donar totes les eines i tots els recursos perquè la creació artística la puguem potenciar, que es puguin exhibir tant les obres que es facin per part dels artistes locals. Després tenim l'altra part, que és la cultura popular, el patrimoni cultural i el que són esdeveniments i el cicle festiu. Nosaltres volem incidir en els 4 aspectes. Tenim molt de potencial en cultura, tenim coses pendents històriques.
mira, l'any que ve es fan 50 anys que l'Ola Anglada va donar tot el seu patrimoni cultural, que estem parlant de tota la seva obra, de 8 finques, de més de 3.000 llibres, de la col·lecció de nines, de tots els seus dibuixos i els còmics, que només amb dibuixos i en còmics podríem tenir un museu de referència no només a Catalunya, sinó a nivell europeu, només comparable als que fessin amb els francesos, amb l'Hergé, amb el de l'Astèrix i Obèlix, tindríem un museu d'aquest nivell. Es podria dur a terme aquest museu realment? Hi ha molta problemàtica. Primer hi ha una cosa pràctica, un museu s'hauria d'adequar, sempre s'ha parlat de la Casa de la Palmera, podria ser una altra, però per posar un exemple, però la Casa de la Palmera, com qualsevol altre lloc que decidim, s'ha d'invertir tota una sèrie de diners, hi ha un cost que s'ha d'assumir, s'ha d'encarar. Com et deia, l'Ajuntament de Tiana ara no té tantes possibilitats d'inversió com les que podia tenir fa uns anys. Després hi ha un problema de gestió, l'Ajuntament no té massa capacitat com per tenir un museu obert, s'hauria de solucionar, no dic que no es pugui fer, però s'hauria de solucionar, són reptes que hem d'encarar, i després està la negociació amb la Diputació, que és el qui és propietari i que va rebre tota aquesta donació. Però la voluntat de l'Ola Anglada era tenir un museu, fa 50 anys va fer la donació, fa 40 anys l'any que ve farà que es va morir, i és una cosa que nosaltres realment apostarem i intentarem buscar tots els consensos i les complicitats possibles perquè sigui possible aquest museu de referència, no només a nivell de Catalunya, però sinó a nivell europeu per tot el que va significar no només l'obra, sinó la figura de l'Ola Anglada. Ara que parlava d'equipaments, un també que segurament portarà feina els propers mesos és la ubicació d'aquest nou CAP. Sí, la ubicació d'aquest nou CAP és una de les penes que hem tingut amb aquesta moció de censura, perquè per nosaltres el tema del CAP, que és primordial en quant és una necessitat pel poble de Tiana, ens dona la sensació, és una evidència que hem perdut un any respecte al projecte. Vam aconseguir el compromís de la Generalitat en construir-lo i financiar-lo, que és molt important, i per part de l'Ajuntament de Tiana l'únic que havíem de fer és aportar el terreny. Nosaltres vam proposar un terreny, vam proposar el terreny que ens semblava millor segons les condicions que ens havia donat Salut, que era que havia de tenir unes mesures, que eren 2.000 metres, que estigués el més ben comunicat possible amb transport públic i que estigués més a prop del nucli de població envellida. Va sortir alguna de polèmica amb alguns veïns pel tema dels aparcaments, una polèmica que creiem que podíem solventar perquè hi ha una qüestió que és el disseny de l'edifici, que ningú diu o no podem donar per sentat que aquest edifici no estarà dissenyat com per solucionar el tema de l'aparcament o per mantenir el tema dels aparcaments. Després d'aquí ja va venir la moció de censura i en tot un any no n'hem sabut res, ni nosaltres, ni juraria que el soci de govern, i finalment vam veure a la revista de Tiana que es proposava una ubicació que era davant de la residència, que nosaltres, primer per falta de consens, perquè no sabia una cosa tan clau i tan vital, trobem que s'hauria d'haver consensuat no només amb la població, sinó amb els altres partits polítics, però és que bàsicament no vèiem que el lloc era el més adequat per les pujades i baixades que tenen. Hem de considerar que els majors usuaris d'un centre de salut són la gent gran i els nens petits o les mares i pares amb els carros. Amb la pujada i la baixada que fa, creuant la riera, no ho trobàvem que era un bon lloc, que era un lloc on estava desplaçat del major nucli de població, on no hi ha el transport públic que seria necessari, però finalment es va retirar de l'ordre del dia i realment no s'ha fet res, però és tan fàcil, igual que és tan difícil com trobar lloc.
Segurament, com que totes les coses al final es polititzen, cada partit polític trobarà ideal un lloc diferent. Llavors, hem de ser prou madurs com, si els partits polítics no ens posem d'acord, doncs poder fer una consulta a la ciutadania. Per això els processos participatius, entre altres coses, es fan per això, per quan la classe política no som capaços de posar-nos d'acord amb una cosa tan vital com és la ubicació del CAP, poder defensar cadascú la seva proposta i preguntar a la ciutadania. Però espero que això ho puguem resoldre ràpid. De fet, és un dels nostres compromisos de tirar endavant el que és triar i cedir els terrenys perquè el CAP sigui una realitat el abans possible. Gràcies per ser avui amb nosaltres. Ja ha passat la mitja hora? Ja t'ha